Els socialistes som un partit de fortaleses, un partit de gent entregada, un partit que neix en el seu moment per lluitar per una cosa que és més necessària que mai, igualtat entre uns i altres, que perquè un hagi nascut en una casa rica o una casa pobra no tingui diferències de possibilitat de futur. Aquestes són les nostres arrels. I a mi quan me diuen l'època és difícil, dic sí, però jo no me queix, perquè molts de socialistes varen viure èpoques molt més difícils que la que vivim ara, molt més difícils. I vaig sortir d'allà de dins en 30 anys un dia. Criminals, igual. I mos van dur a Can Sales. Hijos del socialismo, las fuerzas somos del porvenir. Los tiempos de la miseria sabremos vencer o morir. Luchamos por la buena causa, por liberar la humanidad. Debemos combatir sin pausa hasta que triunfe la igualdad. Els socialistes som un partit amb més de 100 anys d'història també a Mallorca. Alguns companys han donat fins i tot la seva vida per defensar valors que semblaven conquerits, però que avui tornen a estar en perill. Llibertat, democràcia, igualtat, justícia, solidaritat. La dreta està fent un moviment a nivell mundial i a Europa de forma molt concreta, i per tant a Mallorca també, de recuperar el centre de decisió de lo privat. O sigui, pareix que els privats saben prendre decisió més que els polítics i s'han entrat dins una campanya de desprestigi de lo públic a favor de lo privat. Bueno, això jo estic totalment en contra perquè era el que vaig trobar al CUDI quan jo vaig entrar a Bala i puc assegurar que quan lo privat és el que pren les decisions a un territori, les decisions no solen anar mai a favor de la comunitat. Els socialistes, fidels defensors de la cosa pública, contribuïrem decididament a la reinstauració de la democràcia i les llibertats i també a dur el progrés als pobles de Mallorca. Molt de pobles no tenien xarxa de clavegueram i xarxa d'aigua. Els petits feren una feina important de mancomunar-se i de crear serveis comuns, com poder ser la recollida de fems o la recollida a tots els temes de serveis socials. Crear menjador social, crear assistents socials que volguessin donar servei en els distints pobles. Bàsicament és donar cohesió social a que eren els pobles, creant uns serveis comuns que fessin que tothom pogués dur més o manco una vida digna. El canvi mai no va ser fàcil. Allò que és nou topa moltes vegades en la incomprensió. Però la resistència al canvi mai no ha minvat la capacitat i fermesa transformadora dels homes i dones socialistes, persones amb decisió. Avui, com a dipositaris d'aquest llegat, d'aquests valors i accions polítiques transformadores de la societat, els socialistes no podem deixar que reescriguin la nostra història, i menys encara que els privilegis d'uns pocs tornin a poder més que l'abans de tots. No és casualitat que el Partit Popular se dediqui a empobrir les institucions que ens governen i a no intervenir en benefici dels poderosos. No és casualitat que en temps de crisi el Consell de Mallorca sigui la institució més desconeguda quan és competent en matèria de serveis socials. No és casualitat que no se promocioni la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre patrimoni, la nostra Serra de Tramuntana com a patrimoni de la humanitat. No és casualitat que ens dediquem a importar fems de la màfia italiana en lloc de promocionar el reciclatge. I no és casualitat que avui vespre aquí hi sigui el nostre president Xisco Antic i en Jaume Mates el tinguin a la presó de Segòvia. Sí, quedam tranquil en quant a la feina feta, com deia, un sempre ha de posar dins la balança unes coses i les altres, no? I jo crec que la balança guanya respecte del servei que hem fet a la gent i, per tant, en aquest sentit, una absoluta tranquil·litat. Si tenc qualque nervi sempre és
per com podem treure noves fórmules per millorar molt dels problemes que hi ha en aquest moment. Els socialistes van ser els primers a obrir el partit a la participació de militants i ciutadans. Entre tots, han triat les millors persones per encapçalar les candidatures i canviar el rumb dels nostres pobles i de la nostra illa. Hola, sóc en Virgilio Moreno. El meu compromís, si som baladinca, serà lluitar contra la desigualtat. Som en Pere Malondra i vull ser balda del CUDI, entre altres coses, per impulsar la nostra cultura com a eina transformadora de la societat. Per començar diré, som en Miquel Cabot Rodríguez, represento una generació que ja va tenir la sort de néixer un país governat pels socialistes on ja s'havien implantat els drets universals. Ara reclamam una nova manera de fer política, més transparència i més participació. El compromiso de los socialistas es claro en Calviá. Ser capaces así de traer a nuestros vecinos y vecinas más trabajo, mucho más trabajo y trabajo de más tiempo, pero fundamentalmente también un trabajo con muchos más derechos. Bones tardes, jo som Namanda Fernández i me present per ser la batllessa de Manacor. Som els socialistes els que han construït l'estat de benestar i som els i les socialistes els que han garantit una sanitat universal, els que hem garantit una escola pública i una escola de qualitat per a tothom. I sobretot perquè els socialistes duim dins un ADN que defensa la llibertat de totes les persones. Y también hay una cosa que os quiero decir, desde el corazón. Mirad, ya era hora de que una persona que ha nacido y vivido en un barrio como Son Gotleu pudiese ser el alcalde de Palma. Ya era hora. Mentre uns neguen la realitat i el patiment de la població, nosaltres hem escoltat els problemes reals de la gent. Hem recollit les demandes i propostes que ens ha traslladat la ciutadania en les assemblees obertes municipals i sectorials celebrades en tot Mallorca, per incorporar-les al nostre programa electoral y emprendre junts el camí de l'autèntica recuperació. Cualquiera que venga de vacaciones a Santa Ponsa en noviembre, ¿dónde vas? ¿Dónde vas? Nada, absolutamente. No se ha hecho nada. Y el reciclaje, pero como ahora te iba a explicar, porque si no, no sé. Contratados por 4 horas y ellos están pensando que están contratados por 8. Y luego cuando pasan un par de meses se dan cuenta y dicen, no, si tengo un contrato a mi jornada, ¿esto qué es? Un SOIP efectivo que funcione realmente como una agencia de colocación. Y la dificultad para desplazarse hasta Palma, sobre todo si está uno trabajando. Los horarios no son adecuados ni son fiables. Una falta de respeto gros. Es decir, acercarse a los ciudadanos y explicar pues el porqué de esa obra, cómo va. Consideramos que tendría que haber más viviendas sociales, más ayudas al alquiler. Y la gente en el carrer sense cap misericordia de ningún tipo. Aparte de que ya están empezando a privatizar su gestión de 2 bibliotecas, que curiosamente eran las que mejor funcionaban, claro, nos encontramos con que o las han cerrado o su horario es excesivamente corto. Qui s'empatrona nou, això, informa-los de tot, com un kit de benvinguda en escola. Que la gente sepa qué se va a hacer con el dinero, con sus impuestos. Y bueno, pues creo que este es el caso de Algaida, lo hemos puesto por ejemplo. Con las nuevas tecnologías, tú vayas por ejemplo con el móvil, estés en una zona y yo que sé, ves un desperfecto en una farola, mandas una foto del desperfecto, coge el GPS del móvil tu posición y automáticamente se le pasa a los servicios de limpieza. Esto también es participación. Perquè si tu tens un poble demacrat o que no avança, la gent no retorna. Exacte, la gent se queda allà on has d'oferir oportunitats. Y yo tengo la opción de quedarme en casa o dar un paso y decir, pues como esto no me gusta lo cambio. Y di el paso. Y hoy estoy aquí. Que se ha acabado eso de que el ciudadano vota una vez cada 4 años y espera 4 años para volver a opinar. Els socialistes hem obert el partit a la participació per fixar un decàleg i elaborar entre tots el full de ruta que marcarà el canvi de les prioritats polítiques. Un projecte
amb propostes reals i creïbles. Un projecte que torni l'esperança i el benestar a les persones. La ciutadania demana un nou Consell de Mallorca, que no sigui l'escolanet d'embausar. Volem un Consell que sigui com els mallorquins i les mallorquines, que sigui solidari, que sigui col·laborador, ajudant els ajuntaments a prestar els seus serveis, que sigui participatiu, dinamitzant els pobles per decidir entre tots el millor per Mallorca. I amb una il·lusió, la de ser el govern de Mallorca que lideri el camí per guanyar el nostre futur. Y necesitamos de vuestra implicación, de vuestra fuerza, de vuestro compromiso para enviar a esta banda de piratas de lo público a su casa. Con vuestro apoyo lo conseguiremos. Un socialista no se rendeix mai. Un socialista lluita sempre perquè els seus conciutadans visquin millor, per transformar la seva societat. En aquesta comunitat autònoma han sortit 100.000 persones en el carrer per defensar l'educació pública, han sortit per defensar la sanitat pública, han sortit per defensar els drets laborals, han sortit per defensar la nostra llengua, han sortit per defensar el nostre paisatge. Som els únics que podem fer el canvi segur. Jo vos demano fortalesa, convicció, seguretat, passió, convenciment. Està en les nostres mans, però no pensem en els nostres. Pensau en tothom. Socialistes. Garantia de canvi segur. Tu fas Mallorca.